Molt bé, doncs si us sembla comencem. Molt bona tarda a tothom, benvingudes i benvinguts al Museu de l'Empordà. Comencem una temporada més de les històries de l'art, moltes cares conegudes que repeteixen, moltes cares noves també. Benvingudes totes a aquest nou curs que comencem avui. I aquesta nova temporada, i de fet és la 8a temporada de les històries de l'art, això vol dir que d'aquí uns mesos farà 4 anys que vàrem començar aquest projecte, un cicle de conferències que l'objectiu és tractar l'art des de diferents punts de vista i intentar allunyar-nos una mica d'aquell art canònic, del romànic, el gòtic, el barroc, el que ens han fet estudiar sempre, i de mirar-lo des de perspectives diferents. I com ja sabeu, hem fet una història de l'art feminista, una història de l'art fantàstic, una història del manga, una història del còmic. Hem fet una història del cinema a Catalunya i com que el cinema és un dels temes que hem tractat en poques ocasions, o amb una, amb l'Àngel Quintana, doncs vàrem creure que estaria bé de tractar-lo una vegada més i en aquest cas de fer-ho des d'una perspectiva feminista i de reivindicar el paper de les dones vinculades amb el cinema. I per això qui havia de fer aquest curs era la Marta Sureda, que és historiadora de l'art. Ella va fer una tesina vinculada amb el documental a Rússia, amb aquest aspecte del cinema rus, del documental, i ha estat molt vinculada amb la docència en l'àmbit de l'educació, tant en la universitat com en àmbits no reglats. És gestora cultural, investigadora, activista, també. Ho podem dir, sí. que és activista des de la cultura. I ella, juntament amb la Ingrid Guardiola, varen estar treballant en un projecte d'investigació que es deia La dimensió poc coneguda, pioneres del cinema, on precisament es varen endinsar en investigar aquelles dones que havien estat vinculades en l'àmbit audiovisual, en la història del cinema, per reivindicar-les en aquest sentit, perquè en la nostra època, la Marta i jo vàrem fer la carrera junts i en la nostra època es parlava bastant poc de l'art des d'un aspecte feminista o des de les dones estaven pràcticament esborrades del mapa. I llavors va ser un exercici que vàrem voler fer amb la Ingrid Guardiola i d'aquell resultat han sortit diferents conferències, diferents cursos i avui vàrem voler convidar la Marta a fer aquesta història de l'art. És una història del cinema i les dones. Si convidéssim a una altra persona, possiblement tractaria el mateix tema des d'un altre punt de vista i parlaria d'altres noms i parlaria d'altres històries. I el que volem, que ja ho sabeu totes, és precisament això, que avui parlem d'una història i potser d'aquí uns mesos tornarem a parlar de les dones i el cinema, convidarem algú més i aprendrem una altra història. Com que avui és el primer dia, t'hauré de robar un minut més perquè també us presentaré les properes 2 històries de l'art que farem, que la propera serà el mes d'octubre i que la farem amb en Daniel López del Rincón, que és doctor en Història de l'Art per la Universitat de Barcelona, és professor a la Universitat de Barcelona, al Departament d'Història de l'Art i vinculat amb l'àrea d'art contemporani. I amb en Daniel el que farem és una història de l'art i la crisi ecològica. Hi ha molts artistes que dediquen la seva obra o part de la seva obra, que en algun moment han dedicat part de la seva obra a analitzar què està passant en l'àmbit d'aquesta crisi ecològica en la que estem immersos, vulguem o no vulguem, ens ho creiem o no ens ho creiem. I que llavors hi ha des de l'art, parlarem amb en Daniel d'art de l'impressionisme fins a bioart, passant per performance, art d'acció o land art. Per tant, diguem que farem una mirada a la història de l'art des d'aquesta perspectiva ecologista, que és una d'aquestes històries de l'art per veure'l des d'un altre punt de vista. I el mes de novembre farem una història de Picasso a Cadaqués. L'any 1910, l'estiu del 1910, Picasso aterra a Cadaqués, aterra metafòricament, a Cadaqués
i d'aquella estada, d'aquell estiu del 1910 a Cadaqués, doncs realment va suposar un impacte en la producció artística de Pablo Picasso, i el que volem és analitzar una mica doncs, quins van ser els canvis que es van produir per aquesta visita, i ho farem gràcies a la col·laboració amb el Museu Picasso de Barcelona. La ponent serà l'Anna Pou, que és especialista d'aquesta època i especialista també en Picasso. I aquesta història de l'art sí que serà una mica diferent. Així com totes tenen 4 dies al mes, aquesta també tindrà 4 dies, però seran 2 dimecres i 2 dissabtes, perquè farem 2 sessions aquí, a l'auditori del museu, i farem 2 sessions en les quals farem una sortida. Una la farem a Cadaqués, per veure els llocs que va veure Picasso i que estan vinculats amb aquesta història, i llavors farem una sortida a Barcelona per visitar el Museu Picasso de Barcelona. Com us deia, és un curs que fem en col·laboració amb el Museu Picasso i estem realment molt contentes de poder-lo rebre. I res més, no et robo més temps, Marta. Moltíssimes gràcies i moltíssimes gràcies a totes i que tingueu un bon curs. Fins ara. Moltes gràcies, Eduard, per la presentació i la confiança de convidar-me. També en Joan, que m'ha estat ajudant aquests dies. Bé, benvinguts, benvingudes. Comencem amb aquesta imatge, aquest curs de cinema, una història de cinema i dones, que és una imatge d'una sala que es diu Sala Mercè, com veieu, que és una de les primeres sales d'exhibició del cinematògraf a Barcelona i va ser dissenyada per Antoni Gaudí. Com veieu, i per les descripcions, més que per la qualitat de les fotografies, que no en queden moltes, però és de parets curvilínies, textura granulosa i ondulada, orgànica, aquest disseny orgànic, i va ser concebut com una mena d'úter, d'un úter matern. Des del cinema dels orígens, l'imaginari masculí ha relacionat l'espai cinematogràfic amb allò femení, amb allò maternal, com si anar a veure una pel·lícula d'alguna manera fos com assistir a un naixement. Aquesta imatge l'he tret d'un llibre que és de la Bàrbara Zecchi, que es diu La pantalla sexuada, que a banda de començar amb aquesta imatge comparteix un parell d'anècdotes que també em semblen interessants, que és que Roberto Rossellini, quan feia entrevistes, moltes vegades utilitzava la metàfora del cinema úter, de l'úter projector, o Martin Scorsese sempre recorda que de petit se sentia protegit en el ventre d'una sala de cinema. A mi em sembla molt curiós com aquesta relació del cinema amb aquesta capacitat creadora femenina contrasta tant amb l'oblit que els historiadors han relegat aquelles dones del cinema que es van dedicar a ser directores, guionistes, muntadores, productores, més enllà de les actrius. Llavors em semblava bonic començar amb aquesta imatge treta de La pantalla sexuada de Bàrbara Zecchi. Llavors us volia també compartir un parell de cites. La primera és de Marjorie Rosen, de Popcorn Venus, que és un llibre que va publicar el 1973, que es considera el primer llibre escrit per una dona que analitza la història del cinema des d'una perspectiva feminista. Y ya lo llegiu, pero eran nuestras pioneras. Sin embargo, durante demasiado tiempo todas sus contribuciones han estado cogiendo polvo, sufriendo un eclipsamiento precipitado y falta de reconocimiento. Y eso nos niega un legado, una piedra angular sobre la que construir. Perquè sí que és cert, si us heu fixat, que cada vegada hi ha una generació de joves cineastes i sembla que comencem de zero, que hi ha una tàbula rasa, i és precisament perquè des de la historiografia no s'ha fet aquest exercici de compartir la genealogia de les aportacions de les dones en el cinema, i sembla que sempre tornem a començar de zero, com si no hi haguessin unes pioneres, unes avantpassades, una genealogia per a les dones en el cinema. I després aquesta breu cita de Mark Cousins, que apareixerà més endavant, d'aquí poc, que és la història del cinema és masclista per omissió, per no tenir en compte les dones que evidentment s'hi van ser i van ser-hi des del principi. Com ha dit l'Eduard, el context d'aquest curs és un
projecte que vam fer amb l'Ingrid Guardiola, que m'hagués agradat que vingués, però per feina tampoc podia, llavors, però bueno, és compartit, no? Aquesta recerca amb ella. Des que la dimensió poc coneguda, pioneres del cinema, que com bé ha comentat l'Eduard, era un projecte precisament per reivindicar i per treure a la llum les aportacions tant narratives com tècniques d'aquestes pioneres del cinema dels orígens. La Ingrid va estudiar comunicació audiovisual, jo història de l'art amb l'Eduard, i les dues eren molt conscients de la mancança i del dèficit de coneixement de les aportacions d'aquestes dones. Penseu que a Història de l'Art, si us recordeu, de l'única dona que realment s'estudiava seriosament és Leni Riefenstahl, que és innegablement una gran directora de cinema, vull dir, això és inqüestionable, però també els seus documentals eren la propaganda del règim nazi, del Tercer Reich. Llavors, que en aquest curs espero que descobriu altres dones, més enllà de la Leni Riefenstahl, que és probable que potser no en faci menció, perquè ella és bastant coneguda. El projecte, vaig ràpid, va tenir un format expositiu al Museu del Cinema el 2014, que constava de 4 videoassaigs de guionistes, muntadores i actrius, que anaven acompanyats d'aquests retrats de pioneres de l'artista Andrea Betoy. També en van fer una adaptació per al programa del CCCB, el Soy Càmera, i es va emetre el 2016 una versió especial per al programa a la 2 de Televisió Espanyola, i ara els 4 assajos que formaven part de l'exposició estan a Filmin, per si els voleu consultar. Amb l'Ingrid ens vam inspirar amb el projecte de Mark Cousins, que és de Story of Film and Odyssey, que Mark Cousins és un crític i divulgador irlandès que primer va publicar un llibre el 2004, que després va convertir en una sèrie el 2011, i és un projecte bastant interessant perquè el que fa és revisitar i reinterpretar la història del cinema amb les aportacions d'altres cinematografies més enllà de l'europea i de la nord-americana, que diguéssim que són les que formen una mica el cànon. Doncs ell va voler ressignificar la història del cinema a través d'altres cinematografies d'altres països. És interessant veure com, això és del 2011, doncs ja el 2018 va fer aquesta sèrie, la de Women Make Film, que és una sèrie documental en format com una road movie, que la veu en off és de la Tilda Swinton, de l'actriu, i ella el que fa amb aquesta sèrie és presentar una escola de cinema en què el professorat són només dones. Llavors explica totes les tècniques, totes les curiositats a través de la mirada femenina, i em semblava interessant, es pot trobar per internet els dos, per si teniu interès. Llavors, evidentment, nosaltres quan vam fer el 2014 aquest projecte amb l'Ingrid, a nivell acadèmic sí que hi havia estudis, també projectes de difusió, d'exhibició, però a nivell, diguéssim, més popular era un coneixement que no estava tan estès. I res, us en presento 3. Hi ha aquest llibre de l'Alison McMahon sobre Alice Guy, que és la primera dona cineasta de la història del cinema, que la coneixeu? Tinc curiositat. No? Doncs està molt bé que estigueu avui aquí. Doncs bé, ja entraré en una mica més detall, però dir-vos això, que és la primera dona cineasta de la història del cinema, que és tan important, ja veureu els motius per què és així, com Thomas Alva Edison, Georges Méliès o els germans Lumière, s'hauria d'estudiar igual, donant-li la mateixa importància que ells, en diferents aspectes, però així hauria de ser, i que malauradament durant dècades i dècades, i encara a dia d'avui, és un personatge molt desconegut. Llavors, hi ha un altre projecte, que és aquest, el Women Film Pioneers, que podeu consultar per internet, que és molt interessant perquè allà hi ha, i són totes.
totes les que han estat estudiades, totes les pioneres del cinema i així. I res, volia fer menció també a les companyes de Drac Màgic, que és aquesta cooperativa catalana que estudia i divulga la cultura audiovisual des d'una perspectiva feminista, perquè elles, el 1995, a la tercera mostra del film de dones, sí que van projectar moltes pel·lícules d'Alice Guy i és d'agrair que fessin aquesta feina de difusió. A dia d'avui, 10 anys després, perquè també m'interessava veure què ha passat 10 anys després de fer aquest projecte amb l'Ingrid. Sortosament, Alice Guy és un personatge més conegut a nivell popular. Aquí us comparteixo una biografia gràfica d'aquest duet meravellós que són Catel i Boquet, on expliquen la seva vida i obra, que és una novel·la gràfica que també han fet de l'Olympe de Gouges o la Kiki de Montparnasse, són llibres que valen molt la pena, o un documental del 2018, que és aquest Binatural, que és sobre la història d'Alice Guy. I és interessant perquè prenen una mica el pols de la indústria cinematogràfica de Hollywood i van preguntant, coneixes Alice Guy? Alice Guy ningú sabia qui era, 2018, i és un treball de divulgació que està molt bé i també es pot veure a internet. També voldria mencionar altres aspectes que han millorat en relació amb les dones i el cinema en aquests darrers anys, però tampoc voldria oblidar que ja sabem que la història no és lineal i que a vegades en qüestió de drets i igualtats i oportunitats s'avança, però també és molt fàcil retrocedir o perdre'ls. Llavors no podem baixar la guàrdia, però sí és cert que a nivell de polítiques públiques n'hi ha més dedicades a la igualtat de gènere, al suport a la creació de les dones i d'altres col·lectius. També han augmentat el nombre de directores de cinema o, si més no, el seu treball s'ha visibilitzat més, hi ha més ressò a través dels mitjans de comunicació, també hi ha més presència als festivals, tot i que encara no és suficient, però bueno. Llavors hi ha dues dades que a mi em semblen curioses o interessants de tenir en compte, que és d'una banda que el 2022 el British Film Institute cada 10 anys fa una enquesta a especialistes perquè triïn la millor pel·lícula de la història. I aquell any, el 22, va sortir Jeanne Dielman de Chantal Akerman, quan sempre sortia Orson Welles o Alfred Hitchcock. Llavors va ser un moment bastant, diguéssim, d'inflexió per al feminisme en la història del cinema. O el moviment Me Too del 2017, que el que va fer va ser treure a la llum tots aquests abusos sexuals de poder que han patit les dones al llarg de la història. Que és curiós, surt el 2017 a propòsit del Harvey Weinstein, que era el productor i creador de Miramax, de cinema independent, un tio molt ben considerat a l'època, però a mi el que em sorprèn és que surti el 2017 quan, si llegiu llibres del principi de Hollywood, totes aquestes barbaritats ja es recollien. Llavors, han hagut de passar més d'un segle perquè passi, perquè surti a la llum aquestes coses tan horribles. Però bé, anem amb Alice Guy, que, com us he dit, primera dona cineasta de la història. Va assistir a la primeríssima projecció del cinematògraf Lumière, el 22 de març de 1895, mesos abans que fessin la primera projecció pública i de pagament, que és la que obre el cinema tal com el coneixem a dia d'avui. Aquesta sessió, els germans Lumière, la van adreçar sobretot a col·legues del sector, empresaris, a científics, tècnics, sobretot de l'àmbit de la fotografia, i els van voler mostrar el primer aparell cinematogràfic, o un dels primers, que és el cinematògraf. Alice Guy hi va assistir amb Léon Gaumont, que Léon Gaumont era un empresari, director del que ha estat el primer estudi de cinema, però en aquell moment era de fotografia. Si us fixeu en aquest cartell que us comparteixo, que el vaig trobar fa poc, jo no el coneixia, és una imatge d'Alice Guy que fa de model per promocionar, per comercialitzar, en aquest cas, un aparell per visionar, una càmera estereoscòpica, per visionar imatges 3D de la Gaumont. Doncs ella va assistir en aquesta primera sessió, també hi havia Georges Méliès, hi havia molta altra gent,
Però just aquest moment de presentació del cinematògraf és un moment que és una cursa per aconseguir el millor aparell per projectar i enregistrar imatges en moviment. És un regne molt masculí. O sigui, s'està desenvolupant a Estats Units, amb Thomas Alva Edison, a Anglaterra, els germans Lumière a França. De fet, hi ha l'anècdota curiosa, que és que el pare dels germans Lumière li va dir a Georges Méliès, diu, aquest invent, aquesta càmera que projecta i filma documentals, diu, això no té cap interès per cap tipus d'espectacle o de possibilitat narrativa ni res. Això és un invent tecnològic que durarà 4 dies, imagina't el pare. I el Georges Méliès va dir, no, jo vull fer pel·lícules de ficció i de ciència-ficció amb aquestes pel·lis. Però ell no va ser l'únic, perquè Alice Guy també va veure les possibilitats narratives que tenia el nou mitjà. Penseu que el cinematògraf, a diferència, per exemple, del kinetoscopi d'Edison, que es veia amb una ranura, tu veies la pel·lícula mirant per un foradet i veies la pel·lículeta, que a vegades podem pensar és una experiència més semblant a la que tenim ara de consum audiovisual, que és més individual. Però clar, la meravella del cinematògraf era que, a banda que era un aparell, això que podia filmar, revelar i projectar les pel·lícules, era un espectacle que es podia veure en col·lectiu, amb més persones, el que ha fet del cinema tal com és. Ara ja ha anat canviant, però... Llavors, el Léon Gaumont, quan l'Alice Guy li va dir «Léon, ara jo el que vull fer són pel·lícules, vull fer ficcions, vull explicar històries, vull ensenyar, vull educar, vull entretenir, veig totes les possibilitats» i ell, com no, va dir que sí, que li deixava, que sí, que compraven un cinematògraf, però a condició que no desatengués les seves tasques com a secretària, que això era el que era per ell, una secretària, llavors podia fer de secretària i de tant en tant anar a filmar alguna pel·lícula. I així va ser amb La fada de les cols, que és del 1896, que li poso un interrogant que a mi em sap molt greu perquè, a veure, s'ha dit que és la primera pel·lícula rodada per una persona, sense gènere, o sigui, ni home ni dona, ni res més. O sigui, ella va ser la primera. Però fa poc, en un seminari, ja fa un parell d'anys, va sortir un acadèmic dient que no, que estava mal datada, que no sé què. És igual, no importa. És la primera pel·lícula d'Alice Guy. És una història d'una durada d'1 minut, que era el que duraven les pel·lícules aquella època, i també és molt difícil saber si aquesta pel·lícula de quina data és, si és seva, no... Si és seva segur, però la data és complicat. El que passava moltes vegades, i això ha estat una feina d'anys i anys d'estudiosos i així, era que en els catàlegs i els crèdits no apareixien mai els directors i moltes vegades els actors tampoc apareixien al cinema dels orígens. Llavors, buscar l'autoria era una cosa complicada. Per això també hi ha hagut tanta polèmica relacionada amb les autories de les pel·lícules. En tot cas, aquí el que balla és la data, però no passa res. La protagonista d'aquesta pel·lícula és una noia entre una fada i una llevadora que es dedica a treure nens de les cols i fa aquesta petita pel·lículeta de nens, que són nens perquè, segons la tradició francesa, es diu que els nens venen de les cols i les nenes de les roses, llavors està traient nens d'aquí les cols i seria una de les primeres pel·lícules de la història del cinema. La Alice Guy era una professional polifacètica, ella no només rodava, escrivia les històries, buscava les localitzacions, s'ocupava de l'atrezzo, del vestuari, també triava els actors, dirigia, produïa, i aquest intercanvi de rols, de no tenir un rol tan assignat en el cinema, és molt característic dels orígens i el practicaven moltes dones, per això hi havia moltes dones també, perquè les feines no eren tan tècniques ni tan, ja ho veurem més endavant, però amb el sistema d'estudis de Hollywood
tot es compartimenta, cada un es dedica a fer una cosa com un sistema més febril, en aquest sentit, i llavors aquesta possibilitat de canviar de feina i de fer una mica de tot va desaparèixer, si més no, en el cinema comercial de Hollywood. Bé, això durant l'època que Alice Guy va estar a la companyia Gaumont, ell va veure que, evidentment, Alice Guy tenia raó i va fer molts diners amb el cinema, Gaumont, llavors ja es va especialitzar, i la va fer cap de producció el 1897. En aquest context, Alice Guy va fer diferents pel·lícules, centenars d'elles, i té algunes molt curioses i molt pioneres per la seva època, que és d'una banda La vida de Crist, que va ser una superproducció de l'època, és insòlita en aquest sentit, perquè és de 1906, comptava amb centenars d'extras i desenes de decorats. També va ser pionera en el colorejat de les pel·lícules, penseu que es feia a mà, Georges Méliès evidentment també, però ella va ser també una de les primeres, i l'altra és en la sincronització d'imatge i so, amb les fonoescenes. Era un sistema, el cronofon, que consistia en reproduir en un fonògraf, per exemple, una cançó, mentre es filmava l'actor o l'actriu cantant en playback, i llavors a l'hora de projectar es posava imatge i so simultàniament. Llavors, si heu estudiat una mica de cine, sabeu que la que es considera la primera pel·lícula sonora de la història és de Jazz Singer, del 1927, però aquest fet fa notar que ja la investigació venia de molt enllà i que en tot cas ens hem de treure del cap que el cinema era mut, ni tan sols els orígens, perquè hi havia acompanyament musical, molt sovint hi havia un narrador que explicava la història i fins i tot hi havia efectes sonors. Però ella va estar desenvolupant i produint les fonoescents. Llavors, ara veurem un fragment d'una pel·lícula que em fa molta il·lusió presentar-vos, que és Madame des Envies, que vol dir la senyora té entulls, té desitjos, que és del 1906, és una pel·lícula d'uns 5 minuts de durada i té com a protagonista una senyora embarassada que no pot resistir-se i sucumbeix als seus desitjos de prenyada. 1906, no està mal. Us en passaré només un fragment. Tot el que poso està a YouTube, vull dir que podeu revisitar-ho. L'absenta també li agrada molt. Doncs hem vist aquesta pel·lícula, que és
humorística, evidentment. En un pla general veiem com aquesta senyora embarassada va robant diferents objectes i en un primer pla veiem com se'ls va introduint a la boca. Ja heu vist la piruleta, hi ha el got d'absenta, una arengada i una pipa de fumar també. El primer pla és un recurs inèdit en aquella època. En aquest cas, si us heu fixat, no és un primer pla que es gravi a la mateixa escena, sinó té aquest punt artificiós perquè es filma en una altra localització, en una qüestió d'il·luminació i de tècnica de l'època, però la intenció que sigui un primer pla que fragmenti l'escena és claríssim. Durant molt temps, com no, es va atribuir la invenció del primer pla a David Ward Griffith, com tot el del cinema durant anys, dècades, tot ho havia inventat David Ward Griffith. Sort que els historiadors fan feina i van rescatant documents que demostren que no era així. Però aquesta pel·li era d'uns anys més tard, la de David Ward Griffith, la d'Alice Guy era d'abans, i sí que hi ha una pel·li d'Edwin S. Porter, que és aquesta de 1905, un any abans, que és The Whole Damn Family and the Damn Dog, que apareixen aquests primers plans de la família, també del gos, però són plans que es consideren emblemàtics. És a dir, que funcionen, són més com postals per presentar els personatges. En el cas d'Alice Guy, hi ha una intenció dramàtica i narrativa en aquest primer pla, és perquè veiem com aquesta senyora està disfrutant de valent amb tot el que va robant a la gent. Llavors, diguéssim que la intenció d'Alice Guy sí que és molt pionera en aquest sentit. I hem vist això, que és un film còmic, provocatiu per la seva època, aquests plans que revelen l'expressió de felicitat, de mostrar el plaer de la protagonista. Alison McMahon, que és l'autora que us he comentat al principi, el que fa és fer referència i al·lusió a la fel·lació, aquest desig sexual femení, un tema que és tabú ara, de les dones embarassades que tenen desig sexual. És molt moderna ella. I deia Alison McMahon també que el que la sorprenia més d'aquesta pel·lícula era que la història del cinema i de l'art en general normalment ha fet l'espectacle ha estat el cos nu de la dona. I en aquest cas el focus és la subjectivitat de la protagonista. No és tant un objecte de desig, sinó un subjecte desitjant. I això és molt modern i és del 1906 i encara ara és difícil trobar pel·lícules que reflecteixin des d'una mirada més feminista, no masculina o masclista, el desig de la dona, que de fet anirà apareguent al llarg d'aquest curs. Iris Bray, que és una altra autora que no ha fet un monogràfic d'Alice Guy, però sí ha treballat molt el tema de la mirada femenina, parla d'això, que Alice Guy el que fa és inaugurar aquesta estètica del desig femení. I un desig femení que aquesta estètica el que vol és que l'espectador i l'actriu quedin relacionats. Nosaltres com a espectadors sentim aquest desig. És a dir, entenguem el que està sentint ella en aquell moment. No la veiem ni com un objecte ni com algú aliè, sinó que compartim aquest desig, aquesta felicitat amb ella. I explica també Iris Bray com aquest oblit d'Alice Guy, intencionat per part de la historiografia, té a veure també amb aquest oblit d'aquesta estètica que no apareixerà fins molts anys més tard, que també queda com enterrada amb ella d'alguna manera. Bé, ara, del mateix any, us vull posar una altra pel·lícula meravellosa, també un curtmetratge, que és Els resultats del feminisme, que es considera la primera pel·lícula feminista de la història. Us en poso un fragment i després la comentem. Perdoneu, abans dir-vos que formalment, fixeu-vos que no és tan innovadora com la pel·lícula que hem vist abans, de La senyora té antulls, sinó que és més una sèrie
de sainets, de petites escenes que es van succeint, però sí que temàticament és interessant perquè el que fa és mostrar un futur en què s'han capgirat els rols i els homes es comporten com dones i les dones com homes. Llavors, és una pel·lícula molt sorprenent, molt significativa i crec que hauria d'estudiar-se a les escoles, igual que l'altra, perquè dona molt de debat. Ara sí. Sap greu, ho deixem... Aquí, insisteixo, les podeu veure a YouTube, estan íntegres i hi ha diferents versions també. Però bé, sí, és una pel·lícula feminista, tot i que hi ha diferents teories, però en tot cas, perquè al final faig spoiler, però els homes s'han de rebel·lar, perquè clar, estan sotmesos per les dones, que els tracten malament i així. Per tant, sí que hi ha una voluntat com de denúncia d'aquest món patriarcal, de dominació masculina, però també sembla una advertència al caos que podria regnar si les dones ocupessin el lloc dels homes o enriure-se'n d'aquells qui prediquen que si hi ha igualtat entre homes i dones, o en aquest cas hi ha l'embrismo que dicen, que no és feminisme, que és la igualtat, sinó una supremacia de les dones, acabaria, seria l'apocalipsi. I té moltes lectures. Alice Guy és un personatge molt interessant perquè sempre està una mica entre dos mons. Era una dona que evidentment abogava per la igualtat de l'home i la dona en el si del matrimoni, però però en altres coses era més conservadora, com part de l'època. Molt interessant per analitzar. Vull dir, hi havia figures històriques com Emma Goldman que anaven molt més enllà en el feminisme, però molt interessant de veure com ho va reflectir en el cinema. Bé, aquesta estratègia d'utilitzar l'humor per abordar qüestions de gènere no era només exclusiva a l'època d'Alice Guy, tot i que ella en va ser pionera, sinó que a Itàlia trobem un personatge que a l'Ingrid i a mi ens fascina, que és la Lea Junchi, que també va representar la condició de la dona en un context patriarcal, en aquest cas a Itàlia, i ho va abordar des de l'humor, com Alice Guy, en la seva època francesa. Ella, Lea Junchi, era una actriu còmica del cinema mut que va començar la seva carrera artística al circ, en el món del circ com a acròbata.
Molt diferent de les actrius que estaven de moda en aquella època a Itàlia, que eren les divas del melodrama que venien del teatre. Ella venia del circ, també va ser oblidada durant dècades, va realitzar una sèrie còmica titulada amb el seu nom, era Lea, i Lea tal, Lea qual, diferents coses. I en aquesta sèrie fa un treball molt físic, els seus moviments són molt subversius i el seu objectiu principal és capgirar l'ordre establert a través d'un comportament molt excèntric i imprevisible. Molt en la línia de les pel·lícules slapstick, d'aquestes que se sembra el caos, doncs una mica en aquesta línia, però per mi més contingut i més interessant, d'alguna manera. En aquesta sèrie el que fa Lea principalment és destruir espais domèstics, transgredir el rol assignat com a dona, venjar-se dels homes que l'assetgen, caure per finestres, ser arrastrada per cotxes, etc. És una actuació, ja veureu, molt basada en acrobàcies, molt del cos, d'un treball molt físic, i en una època que la naturalesa dòcil d'una dona era factor clau per ser una esposa desitjable, Junchi interpreta en aquest capítol de Lea el Gomitolo, que el Gomitolo és el capdell de llana, la filla d'una família burgesa, que els seus pares li demanen que deixi de llegir i que es posi a teixir. Però quan se'n van de casa, aquí, no és que entengui, però que diu, ostres, on he deixat el capdell? Els pares, quan tornen, li diuen que sisplau llegeixi. Però m'interessa aquesta. Digues. Sí. Oh, i tant. Sí. No us ho he dit al començament, i tant que podeu.
Exacte. Mira, m'agrada que diguis directora, la Lea Junqui és actriu, però és una pel·lícula que no hi ha crèdits, ella va treballar molt amb la família, llavors és un personatge que jo no sé si li ve ja de l'època del circ, què ha portat ella o no, però en tot cas m'interessava. Evidentment està clar que hi havia una intenció, una estratègia per part del personatge per deslliurar-se de les tasques domèstiques, segur. De fet, aquest món burgès, que les dones tenen feines domèstiques respectables, que evidentment no són físiques per cuidar les mans, però també per tenir la ment ocupada, perquè no tornis histèrica i boja. I aquest final queda clar que el personatge ha fet aquest atac d'histèria que ha pogut desplegar la identitat que a ella li interessa, que és la de llegir, que no la molestin, però alhora també és enriure-se'n perquè a l'època la histèria era una malaltia mental, femenina, està boja i és molt emocional. Espero que sí, que les dones ho gaudissin i diguessin, clar que sí. Sí, clar, ara ja sabem que la histèria és una... O sigui, era una estratègia també de gènere per tenir les dones controlades. És com amb els esclaus negres, que hi havia la drapetomania, em sembla que es deia, que era com, esclaus que tenen desitjos de ser lliures i que veuen malament l'esclavatge, que dius, sí, quina malaltia, Doncs sí, juga una mica amb aquest... Clar, em torno boja i així no em fan cas. Jo ho he fet servir en alguna feina, també us he de dir. Sí, sí. Doncs, ara tornem a l'Isguí. Ostres, queda poquet, però som-hi. Hem vist França amb l'Isguí, quan treballava per la Gaumont, hem fet aquest apunt a Itàlia amb Lea Junqui, i el 1907, aproximadament, a l'Isguí, juntament amb el seu marit, se'n van als Estats Units, a Nova York, per comercialitzar precisament el cronofon, aquest sistema per projectar simultàniament àudio i imatge. Llavors, ells s'instal·len allà i al cap d'uns anys, l'Isguí crea la seva pròpia companyia de cinema, que això també és de pionera, perquè ningú ho havia fet, cap dona ho havia fet encara, de tenir el seu propi estudi de cinema. I d'aquesta època us he destacat dues pel·lícules. 1912, no, m'he equivocat, 1912, que són del mateix any. Llavors, d'una banda hi ha aquesta de Making an American Citizen, que és un curtmetratge que tracta sobre el tema de la immigració i de les polítiques d'assimilació dels Estats Units. Aquesta idea que els protagonistes són una parella que venen d'Europa, del vell continent, del vell món, de l'Europa de l'Est en aquest cas, i arriben a Nova York, que per a l'Isguí, evidentment, Amèrica era com un lloc de modernitat, d'igualtat. Jo crec que amb els anys se'n va adonar que no era tan així, també, tal com la van tractar després, però ella el que fa és mostrar aquesta parella, ell és representat com un autèntic bàrbar, un senyor que es dedica a esclavitzar la seva dona, però finalment apareix un senyor blanc que li diu com s'ha de comportar i que no pot maltractar a la seva dona, evidentment. I és aquesta idea que arriben els salvatges als Estats Units i que després s'eduquen a través dels valors i la moral. Jo a vegades penso que al final està allà dient-li això, com no comporta't bé i tal, jo m'imagino que li diu, dissimula una mica, no facis tan evident. Llavors, bé, aquesta pel·lícula em sembla interessant pel tema, i l'altra que també és molt interessant, és una pel·lícula que temàticament té els seus peros, és molt de l'època, com ho és Making an American Citizen, però de producció és
un cas molt interessant per tenir en compte, no? I és aquesta de A Fool and His Money, del 1912. Alice Guy va utilitzar per primera vegada el repartiment, que eren tot actors i actrius negres de la història. Es veu que els actors blancs no volien compartir pantalla i ella va dir, bueno, doncs no pagueu i ja està. I és molt interessant perquè era un moment que no sé si sabeu quin gènere és el minstrel, que és aquest que homes blancs es pinten de negre i exageren la manera de parlar, de cantar, com burlant-se una mica dels afroamericans. Llavors, ella va dir que no, perquè també, que això no us ho he dit, però quan va crear aquesta companyia de cinema ja als Estats Units, a Nova Jersey, que es deia Solax, a l'entrada tenia un cartell que posava Be Natural, com ja deixant molt clar que ella el que volia era naturalitat, no artificiositat. Llavors, un home blanc pintat de negre com que no li interessava, i això també és molt modern en el cinema. Però bueno, en tot cas, l'argument és que Sam és el protagonista, que és un noi que és pobre, està enamorat d'una noia de classe mitja, que no li fa cas, evidentment, perquè no forma part del seu entorn social i econòmic, però ell un dia pel carrer es troba molts diners i es torna boig i comença a comprar de tot, té com allà de luxe, com un atac capitalista i consumista, i bé, una mica és crear aquest estereotip de l'home negre com un gandul, com malgastador, com algú de poca confiança, que ja ho sabem i per sort els estudis culturals han fet tota aquesta revisió de totes aquestes pel·lícules que projectaven una imatge estereotipada que el que feia era crear estigma. Però bé, és un precedent del que es coneixerà com els race films, que són les pel·lícules etnogràfiques que van estar molt de moda als Estats Units entre el 1915 i els anys 50, que eren pel·lícules protagonitzades per actors i actrius negres, per una audiència també integrada per la comunitat afroamericana, com eren pel·lícules independents, evidentment fora del sistema de Hollywood, una mica com estaven les dones, una mica pitjor, crec. Però, evidentment, també hi van haver-hi dones cineastes, el cinema dels orígens. Malauradament, si ja veieu que Alice Guy ha tingut la sort que ha tingut havent fet tot el que va fer, imagineu-vos dones d'altres ètnies. Us n'he destacat dues, crec que n'hi han comptabilitzades com unes 5 o així. Començo per Eloise Gist, que és aquesta de la dreta, que va treballar amb el seu marit. Ella també escrivia, produïa i dirigia pel·lícules per a la comunitat afroamericana. Eren pel·lícules morals, ella era molt religiosa i tenia una missió espiritual amb les seves pel·lícules. I sovint molts dels seus curtmetratges el que feia era acompanyar els oficis religiosos. Sí que m'agradaria que poguéssim veure un fragment d'aquest Heaven Bound Traveler, que és del 35, que fixeu-vos clar, el 35 sí que ja era un moment en què Hollywood tot eren talkies, tot eren pel·lícules parlades, ja la tecnologia ja estava molt avançada, aquesta encara és una pel·lícula muda, que apareixen cartells, és una pel·lícula gravada amb 16 mil·límetres, que és del cinema independent. A mi hi ha moments que em recordava les pel·lis a les primeres del John Cassavetes, que com la tecnologia, com el tipus de pel·lícula, confereix també una imatge així més moderna, realment, que moltes altres pel·lis. Malauradament no es conserva tota la pel·lícula íntegra, llavors són fragments. És la història d'una dona molt creient, que el seu marit l'acusa d'adulteri. I és tot un drama. I res, veiem, perquè veieu aquesta estètica diferent a les pel·lícules d'aquell temps de Hollywood.
és quan entra el marit i no li agrada el que veu. També la podeu consultar al YouTube, us dic que és una llàstima no tenir-la íntegra. De fet, moltes pel·lícules de l'Alice Guy fins al em sembla que en va fer milers i només se'n conserven unes 100. Vull dir, clar, el cinema dels orígens, malauradament, es va perdre, jo crec, la major part de producció, però bueno. I l'altra és Tracy Saunders, que ella sí que el 1922 va aparèixer a la premsa, considerada la primera dona negra, directora de cinema. Té una pel·li que m'hagués agradat moltíssim veure, que és A Woman's Error, que no només va dirigir, sinó que també va escriure i produir, i es va considerar com un retrat molt fidel de la vida dels afroamericans, com una pel·lícula més naturalista, no tan religiosa, moralista, potser com les d'Eloise Gist, però tampoc no se'n conserva cap còpia, però les volia mencionar, encara que sigui rescatant allà de sota les pedres. Però digues. A Woman Error, o sigui, l'error d'una dona. I sí, si mai amb el temps s'acaba descobrint en algun lloc, que es comparteixi. I falten 3 minuts. Ara és el torn de la Lois Weber. M'organitzaré millor la informació perquè també feia molt temps que no estava davant i portava més del que he pogut dir, però continuaré, espero, si us ve de gust, venir la setmana que ve. Però continuarem amb Lois Weber, que és la primera dona cineasta en dirigir un llargmetratge. Ella ja d'Estats Units. De fet, va treballar a la Gaumont amb el seu marit, igual que Alice Guy, amb el seu marit també, als Estats Units. Ella va ser actriu, productora, directora de cinema i penseu que les seves pel·lícules, o sigui, és una de les directores més ben pagades de la seva època, dels directors de l'època. Les seves pel·lícules eren igual de comercials i populars que les de David Ward Griffith o Cecil B. DeMille, o sigui, va ser una dona molt important a la seva època. Malauradament, també es va considerar que no tenia, diguéssim, dret a formar part del cànon o de la història del cinema, com es mereixia, però això, continuarem la setmana que ve i veurem algunes pel·lícules més i ja anirem avançant amb altres coses. Us deixo, si voleu, aquests 2 minuts per si voleu fer una pregunta, si us ve de gust. Sí, tu, endavant. No, que va, meravellós. No, te volia comentar, el tros de pel·li que hem vist, no se sent, que hem vist que els homes fan paper... Sí, els resultats del feminisme. Jo, en la meva opinió, és que tampoc ajuda gaire a la igualtat, perquè també de manera com de xiste, heu dit, però clar, llavors sí, el que has dit tu, que sembla que després si fos al revés seria un caos. Però clar, tampoc és això, vull dir, tampoc crec que tant, perquè esclar, llavors, jo soc del segle XX, però vaja, que en aquella època, a principis o a finals... Clar, és una pel·lícula còmica, és una sàtira, o sigui, se'n riu en realitat de com tracten els homes a les dones. Així, no és com la voluntat de crear un món així en què les dones s'acaben comportant igual que els homes. Vull dir que és més per enriure-se'n de... Per l'època devia ser diferent que ho veiés un home o una dona. Segur que sí, segur que sí. Ai, pobra. És que des del meu punt de vista el que fa aquesta pel·lícula, parlant de la mateixa, és riure's de les sufragistes, de totes les dones que es volien independitzar de l'època. És interessant aquest punt de vista, jo també he llegit. Hi ha molta controvèrsia a l'hora d'interpretar la pel·lícula, perquè ja et dic que Alice Guy tampoc sé
o sigui, sé que no era molt feminista en realitat, no? I hi havia el moviment sufragista en aquella època, del dret al vot. La veig ben masclista i conservadora. La pel·lícula. Sí, l'enfoc que fa de les dones i l'enfoc que fa dels homes no és el ridícul dels homes, sinó fora de lloc que estan, no estan en el seu lloc les dones. Ho he entès així. Sí, és que té moltes interpretacions. Llavors, quina era la intenció d'Alice Guy? No sé. Hi ha el seu llibre de memòries, però... Evidentment... Sí, però pensa que també hi havia moltes dones amb un discurs feminista molt progressista, molt més que moltes dones a dia d'avui també. D'un home quan va veure aquesta pel·lícula devia flipar. I òbviament és el que pensaven els senyors, que si el món estigués governat o dirigit tot el que sigui per les dones seria una bogeria. Llavors jo trobo que és molt interessant veure-ho des d'ara també, i veure que és un ridícul, una pantomima del pensament masculí de l'època. Llavors ho trobo molt interessant per això. Sí, per això jo deia que són dues pel·lícules que crec que s'haurien d'estudiar a l'escola per treballar aquest tema, però veient un document de l'època, que sí, que és ficció, que és humor, però que parla de moltes coses i genera molt debat, perquè és això, que se'n riu dels homes, se'n riu d'aquells que pensen que si les dones arriben a llocs de poder actuaran com els homes, no? Sí, té molta conya, la veritat. Sí, obre molt debat, Sí, està bé que així sigui. Maria, digues. Jo ara em poso la pell d'un adolescent, no ho soc, però jo crec que no he vist com acaba la pel·li, però si veiessin aquesta pel·li dirien ostres, i per què aquesta separació tan bèstia, no? Clar. Els rols? Llavors, potser també ens posava el mirall a la societat de l'època de que ridícul que canviïn els rols? Doncs és el mateix de ridícul que estigui així. Totalment. Però ara parlo, ja et dic, com a adolescent que no soc. Però està bé que vegin documents de l'època i que sàpiguen que el feminisme no és una cosa d'ara ni del 2017, o sigui que té una història i que va més enllà de principis del segle XX, evidentment. Però sí. La utilitzaré a classe. Ai, era el meu objectiu, per tant em fas molt feliç. És que em va molt i molt bé pel 8 de març, quan treballem el 8 de març. Ha sigut una descoberta, és molt interessant. Ai, que bé, me n'alegro molt. Sí. A vegades pateixes de... ja ho hauran sentit algun altre cop, se farà avorrit, però està bé poder compartir aquests fragments de la història i que puguin servir per al debat contemporani. I sobretot, al final, fer-los un homenatge, que és el que convé. Doncs res, moltes gràcies. Espero que vingueu dimecres que ve i això, gràcies.